Més de 21,8 milions d'euros han estat els destinats pel Servei d'Ocupació Públic de Catalunya l'any passat a la Catalunya Central per les accions a favor de l'ocupació i contra l'atur. I és que el SOC prioritza els col·lectius que pateixen les conseqüències de la crisi i que tenen més dificultats per trobar feina. Polítiques que per aquest any preveiem fer una inversió global en polítiques d'ocupació de 402 milions d'euros. És una inversió, per tant, importantíssima, estic parlant en el nivell global de Catalunya, importantíssima per ajudar, contribuir a que les persones millorin la seva ocupabilitat, sobretot a través de la qualificació professional, pensant que és la millor eina per tenir les competències necessàries per entrar en el mercat laboral, d'acord amb les necessitats de les empreses. Per tant, és un ajut que va en doble, ajudar amb les empreses perquè troben el personal que necessiten per tirar endavant els seus projectes i alhora ajudar amb les persones a tenir una millor feina, progressar, a tenir un projecte vital i professional d'acord amb les seves característiques i els seus interessos. La directora del Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, Mercè Garau, va presentar les polítiques actives d'ocupació que el departament implementa enguany a la demarcació de la Catalunya Central. Garau va informar que el SOC està executant diversos programes de polítiques actives d'ocupació a la Catalunya Central que beneficien aproximadament unes 11.100 persones. Estan beneficiant més de 11.000 persones. Si tenim en compte que tenim uns 27.000 aturats, estan donant una cobertura on han prioritzat tots els col·lectius amb més dificultats, és a dir, dones amb dificultats d'inserció laboral perquè tenen càrregues familiars, perquè tenen poca qualificació, i per altres problemes com el de la violència masclista. Estem afavorint els col·lectius de més baixa qualificació, aturats de llarga durada, majors de 45 anys, joves menors de 29, amb especials dificultats d'accés. Per totes aquestes persones, amb aquests programes, realment cobrim pràcticament totes les persones que necessiten el nostre ajut. El SOC va destinar 21,8 milions d'euros del pressupost de l'any passat per portar a la pràctica, enguany, accions adreçades prioritàriament a les persones en situació d'atur que pateixen les conseqüències de la crisi.